Benvinguts als Desconvocats, un podcast on els bons juguen i els dolents opinen, és a dir, nosaltres. Ben tornats. Què passa? Com està? M'ha fet un susto. A mi també. And in magic in the summer you're not wine, you're shine. Igualito. ¿Qué te pasa, tío, pringao? Estamos... No m'has deixat dir ni el número de programa que És que tampoc el saps. Estem estiu ja. No, encara no. No, Saps que estem a primavera. Bueno. Episodi número 29. 29 ja, Què farem avui, batalla? Que ets el Polieta, com presentador. estàs? Però com estàs? Pues mira, ara mateix t'odio, però vamos, t'odio Explica a muerte. explica Per què motiu, a l'audiència. senyor Pol? No, mira, estava jo allà, l'únic, col·locant el puto trípode i la càmera dels collons, que Col·locant? no sé com funciona. Sí, i va aquest desgraciat, Para. jo aquest desgraciat, 4 minuts per dir benvinguts als desconvocats sense riures. O sigui, és increïble. És subnormal, tio. Què? És que no, avui Què fem? Avui no s'està bé, No, i després ets tu el primer que ha de marxar, eh? No, això avui no sí, s'està bé. vale. Xavi Espinosa, com Fem un estàs? programa- Xavi Espinosa, com estàs? Sí, amb tu també. Xavi Espinosa, com estàs? El iniestazo, hem vist avui. Vaya partides. Quina promesa de jugador, Està por Rich. Algú li ha importat el partit? Zero, ni l'he vist. Bueno, Julián Araujo. El del cabell rosa jugant, no? Home, Julián Araujo. També ens ha deixat la El càmera. millor lateral del món. Sergi Armengol, com estàs? Cansat de tu. Hola! Ens Ja divorciarem. som dos. No. Pots ser el nom d'una sí, cançó, sí, eh? Pots ser el nom d'una cançó. Cansat de tu. I l'artista? Sergi Scritch. No. Com? Rafa, és que... No, Mateu, estic molt cansat de tu. Estic fart de veure't la cara, d'escriure't per WhatsApp. No, para ja. Enric Circons, com estàs? Molt bé, cansat dels 4 minuts que portem de Sí. tu rient sense poder Firmo. dir benvinguts Una als cançó que Desconvocats. en 4 ha sigut un minut i mig. Sí, una polla, han sigut 4 minuts. Portem 2 minuts d'episodi oficial i en veritat hauríem de portar 10. Sí. En veritat hauríem de portar mitja hora, però bueno, entre això i l'altre... Bueno, és que ens havien de deixar una càmera i ens han deixat la càmera. I Xavi, el ball que hem fet aquí de In the night, feel not era... Ara hem d'explicar, eh? Un ball Que això no està pagat. Això Això no no està ens ho pagat. paguen, no ens ho paguen, és que no això. està pagat, això. Tapo la marca perquè Tard. estem arribant a un acord i encara no ens han pagat. del Exacte, tot. sí, patrocini. Potser haurem de fer Patreon, Sí, patar. Perquè si no- Això té molt Qui pagaria ara, en sèrio? Qui pagaria? Algú pagaria? A part de mon pare... Tapem-lo a Qatar Airways, sisplau, per patrocini. Qui pagaria el Patreon? Gent que no coneixem, el Ricard, que ens escriu sempre a Insta. Grande, grande. El de Tant. Ricard. Tu pagaries segur. No, i tampoc pagaria i ningú més. Treu l'escut de boca, hòstia. És a dir, faríem 3 euros, El Moja, no, aquell? seria 1 euro i mig per mi, no? Sí, I no, serien 3 euros, jo faria que la part important dels 3 euros se l'endós Pol Nieto. Per què? Perquè és l'únic que s'ha què? muntat Perquè les s'ho gasti de càmeres festa, no? una miqueta. No, aquí qui s'ha quedat més editant som el Nieto i jo, eh? Ara jo no podré. Bueno, perdó per tenir pràctiques. Vale, doncs perfecte. vull dir, seguim. Pues llavors, quan arribi els diners, que serà mai, o en un futur molt llunyà, llavors els diners aniran per mi. Bueno, seguim. A De mi què se'm- parlarem avui? A mi se'm falta respecte constantment. Has hagut de tornar a casa per la targeta, matat. Sí, vale. Seguim. Pregunta històrica, Sergi. Sí, Fins fa 10 minuts no la portaves preparada? com sempre, És un factor bastant important. la porto fa... La preparo 2 minuts abans, no miris. Vale, quina és la pregunta No, històrica? quan entri la musiqueta... També parlarem de Descombo Party. Descombo parties. Parlem del cap de setmana. Parties. Perquè va haver diferents festes. Tercer, cas Lionel Andrés Messi Cucitini. Avisen. Valoració de la Liga de temporada. los camellos. Sun. Ara és quan té raó el Nieto, eh? MLS. És que no, No, que se'm canté també cap allà, Bueno, Sí. meva àvia també va. Que se'n va. És oficial? Sí, Quin equip, Tàvia? Lateral dret, el Hilal. O sigui, Tàvia se'n va al Hilal. Perquè fa bones bicicletes. I sí o sí, NBA Final. O sigui, no he parat No, espera, que no he acabat. No. Sí, hem acabat. Puntuació 1-1. Els jugadors. Del Barça, sí. Sa- Ho farem ràpid. Cadascú Però va un rapidíssima, jugador. rapidíssima. Acabarem a les 9 de la nit, sabem? No, rapidíssim. Els de la nit, Rapidíssim. seguim. Si segueix el meu ritme ho acabem. El teu ritme, xaval. Repàs lligues, ho ha dit el Xavi. No. No. Què va? Si la Lliga Turca... Sí. Pues votació popular no es No fa. es fa. Bueno. I acabarem Central el Bisogger, podeu mirar con la cara. acabarem en pròpia de la meva voluntat fent NBA, Fórmula 1 i Roland Garros. Roland Garros no, Fórmula Que 1. Roland Garros tampoc. No. Que no farem Roland Garros. Nego a fer qualsevol d'aquestes tres coses. M'aixeco i me'n vaig. No, parlarem de Jokic, de Jimmy Butler i de les finals, però Sí. no parlarem de res No, no, Carlitos Alcaraz juga avui els quarts de final contra Tsitsipas. I a què li importa? més. Contra qui? Te l'has inventat, aquest. Te l'has inventat. Te l'has inventat. Me'n vaig, t'ho juro, me'n vaig, Vale, musiqueta o què? Ah,
Falta respecte aquí. Musiqueta d'acomiadament. Ara. I abans de tot, dir que Pol Batalla va fer anys i ho va veure a les xarxes socials. I per tant, És veritat. li hem portat avui les espelmes. Així que pots bufar la Sí, home! És això, tio. Ufa! 21 anys fa el senyor Pol Batalla. Seguim. 21 anys, igual que Dybala. Seguim. Bueno, seguim. Seguim. Primer de tot, El que abans t'ha dit. que deixis... Pregunta històrica. History question. Sergi A veure, va. Armengol. Aquest cap de setmana hi ha la final de la Champions, final de Sí. la Copa Europa, Manchester City, Inter de Milan. La pregunta és molt senzilla. Quants equips italians han arribat a finals de Copa d'Europa / Què? Lliga de Campions? Quants equips italians? No val? Com, un m'he equip perdut, hagi repetit. no estava... No la repetiré, no la Slash repetiré. aquest m'ha- No la repetiré. Jo tampoc no la l'he He repetiré. dit, no No la val repetiré. que un equip Bueno. hagi repetit una final. De pel Milan m'ho invento 3 vegades, no val. Vale, quants equips han arribat a finals de Champions? perfecte. La pregunta és molt senzilla. Claríssima. L'he El repetit? número? Entre 30 i 500. Quants equips? Sí, No, és menys de 30. És la Menys de pitjor. 30? Menys equips italians que hagin arribat a finals... italians. Hem dit el número. Ah, italians. Italians. Hòstia, Italians, us- buongiorno. Ja, espireu ja, T'has menjat, espireu ja. la Buongiorno. paella. Hora de siesta, em foteu aquí el podcast quan està jugant Djokovic també. Que s'ha de dir. pesado amb el Roland Garros. Ja és- Home, no, home, és que... El és factor que hem de dir que tot el dia està dient puta França. No I sé està què, aquí- no sé està aquí- quantos dies traga tot està- Roland No, Garros. el Roland Garros és Espanya, no ho confonguis. Sí, És sí, Espanya, és territori de Rafa Nadal. Pues jo no el veig jugar. És Espanya. Jo no el veig jugar. Bueno, està Jo jugant tampoc- al No, seu no successor. parlem de tenis, Al no, seu no parlem de successor. tenis. No parlem de Sí, tenis. sí, sí. Abans de tot, parlarem. parlant d'italians, En parlarem. sabeu que aquí quan mates un mosquit es mata així. Sabeu com mates els mosquits? No, ja està. Para. Frena. Aviam, Xavi. Sabeu com mates No, els no, mosquits? que no. Acaba la setmana, Batalla, explica lamentable que acabo de veure. explica la teva festa, ja està. Bueno, vam reunir a tots els desconvocats, excepte un que està a la meva esquerra. Te reviento. Sergi Armengol, Sergi algo a dir. Armengol Bilimelis. Ah, lamentable, totalment lamentable. Vergonya. De tot, bueno. Un El seguit senyor d'aquí d'adjectius no va que no venir. direm perquè són molt greus. Sí, sí. Em puc justificar? Corbata rosa, a més. A mi, A més. si em fan pagar 2 mesos abans 65 euros i no m'ho tornen. Si Ets em fan... ric? No, però si haig de pagar i no m'ho tornen, si em diuen que vaig amb traje i que hi ha puros, com no aniré a aquella festa? Pensava que anava a dir una altra cosa. Ets Xavier Trias, però vamos, o sigui... Què t'anava a dir? Ets Xavier Trias, però vamos. Què anàvem a dir? Una més. Ada. Ada. No, encara. Bueno, això, que no vaig anar per Ho podem això. dir? El què? No vas anar per què? Ah, ho podem Explica-ho dir- més. ho podem dir que- ara si no mateix. saps. Sí, digueu. Perquè guanyar més de gust no el passo. Digueu. Està. Sergi, ho podem dir o no podem dir? Van endavant. Sí? Ada, Què? fada. Primer desconvocats sense l'Espanyol a primera i Ada Colau al carrer. Calma, no ho està celebrant, Pol Home, Nieto no com celebra. la trobaré Pol faltar? Nieto Perico? No. Pol Nieto- No, això mai. Però crec que és pitjor uns desconvocats amb Xavier Trias d'alcalde que no amb Ada Colau. Factos. Pues jo crec que és el mateix. M'és tan indiferent. Per què? Perquè es diu igual que jo. Què No poden haver-hi dos alcaldes. si no vius a Barcelona? Bueno, tu saps la influència que té Barcelona? Està parlant una persona que en el seu Sabe. poble ha guanyat PSC. Des de fa 25 anys. Des de fa 150 anys. Vale, com va anar la festa? Expliqueu-m'ho, va. Del senyor Batalla. A Mataró, a on sigui, no sé. Pues Maresme. va anar molt bé. Que ho defineixin els nosaltres- convidats, que ho defineixin els convidats. Estaven bons els canapés. Sí, és veritat. Jo, el Xavi i unes quantes persones més vam arribar molt tard. Sí, Jo perquè treballava, tu I per mira què? que vaig fer la burla de quedeu mitja hora abans, o sigui, us vaig convidar mitja hora abans del que era l'hora. Va ser culpa del company Alejandro Elena Luna. Jo sortia de treballar. Gairebé 2 hores tard. Bueno, vull A dir, veure, però la mitja hora l'important és que s'arriba, aparcant no? va ser real, Mitja hora Sí, aparcant, sí, això és veritat, això és veritat. Això és Bueno, veritat. i 25 minuts aparcant de llunyà. A Bueno, Xina. el resum de la festa va ser el encuentro, el retrobament de Dani Batalla Oh! Grande Dani Batalla. i els desconvocats. Fidel, Sí. Fidel. Paraules de Dani Tu vas Batalla. perdre. Li vaig dir al Pol, li vaig dir, el teu pare Bueno. és el patron de la fiesta. És el crac. Completament. Paraules de Dani Batalla. Bueno, jo he vingut aquí, ja he complert, i aquesta tarda, bueno, he estat mirant la Copa Alemana i he estat mirant el Barça B. I, bueno, jo dels vostres episodis t'haig de dir que no me'ls miro tots. Però algo em miro i ho feu molt bé. Ja està. Grandíssim, grandiós. Seguim. Això ho ha dit un pare. Jo no ho sé, ho Personatge, no, t'ho juro. Va ser la primera persona que vaig anar a saludar quan vaig entrar. Jo també, o sigui, vas anar directe. Pol Batalla, el teu cumple, però t'havies d'esperar. Sí. Batalla. Sempre que pengem una història, la primera noti que m'arriba és Daniel Batalla. Daniel Batalla. Le gusta la Ets història, tu sempre. el que sempre em dones feedback. Sí, no. No és aquest, aquí. O sigui que va anar bé, no? Sí, Sí, va molt ser bé, divertit. molt bé. Traje o no traje? No. No. I el teu lloc? Eh? No. No. Bé, molt bé, seguim. Com va anar el vol cap a Equador?
Bé, el vol va sortir a les 6 de la tarda, vam arribar a la matina del dia següent, Equador, Quito, i bé, bueno... I cosetes. Veu veure els vídeos o no veu veure els vídeos? Sí, vam veure I alguns cosetes. vídeos. Quins vídeos veu veure? Bueno, jo vaig veure 50 vídeos teus ballant. 50 vídeos fent notes. el notes allà enmig sol, amb un puro a la mà. Completament. I amb Joan Hortensí, que és el puto amo. A qui li vas dir? Et faltava Joan Laporta al costat, Sergi, explica't. Bueno. Tu li vas anar a una persona i li vas dir grava'm un moment que haig de fer un vídeo. No, van gravar ells barra elles. Sí? Sí, perquè Com? No, Com? no. Avicin. perquè- Jo arribo a la zona de música i fem un i parlem de futbol, aquí, podcast esportiu. Jo arribo i dic, començo a escoltar merda. Merda de quan arribes aquí descòmodes i el bater està posant música, doncs la mateixa merda. No tens ni Arribo i dic, no, para, time out. Arribo i dic, no, perdonen, Vigis, per exemple, posa Vigis. A qui li importa? No, llavors vaig anar i em diu el DJ, no sé què, un pen, no sé quantos, arriba un Pau al mòbil, que era el que tenia posat el Bluetooth, em diu, posa el que vulguis tal, el Pau pensant que anava a posar, jo què sé, a Noel o su punyetera madre. Poso Saturday Night, Vigis. I ahí, bueno, Va venir el teu moment. començo a treballar tal, i estic veient, tanco els ulls, els obro i estic sol. Tots una rotllana. Veus flashes, no? I jo, bueno, doncs aquí estem. Seguim, Va no? ser Seguim. 30 segons, menys. Quants, li gots, agrada, Però em va fer la nit a jo, perquè és el que volia fer. quants gots et vas prendre? 0. Gots d'aigua, tio, per Zero. la tarda. Vaig veure aigua, però alcohol no. mai, Aigua amb mai. gas. I la tornada com va ser Un amb bon bus? bitxi català. Sí. Amb Molt bus bé, des no? d'Equador, perquè vas agafar un ferri de 4 Sí, perquè hi ha una carretera directa i ja. pilla per Estats Units tal i directe per Portugal, Sí. Cuenca i Barcelona-Catalunya. Seguim. Per un túnel soterrani, no? Correcte. I hem per d'anunciar que això Va estar molt bé. no és una descombo party, són festes tradicionals, un cumple per aquí, un Equador per allà, però el descombo party serà coming soon. Avisarem, D'aquí no, poc- hem d'avisar. Compte. Hem de dir, X dia, bueno, ara no, X dia anem als 5 descomos a tal local. Clar, i que vingui gent, i que ens acotxin allà. No, però és que jo vaig fer la proposta per aquí encara ningú me l'ha Bueno, tenim acceptat. el I fa Nieto. mesos que ho A dic. Mataró no anirem, ja t'ho dic. No. Ah, vale, seguim. Vull dir, crec que no ens Jo vaig fer una aconsellaran. proposta en públic. Graz, És de Apolo, Costa, Blink, Sutton, Costa Breve? Em sembla boníssim. Brave Coast. Sí. Clàssic. Barna sí o sí. Desconvocats a Barcelona, vale. direm un dia, Compte. anirem a una hora concreta i allà pues, tindrem Home, una paradeta jo per a firmar, Mataró no torno, per firmar llibres. No, jo tampoc. Home, després de què va passar, puc tampoc. Què va passar? Per acabar, per tancar el tema. Pues que quan sortíem No, de la festa... hem de dir el factor que ens vam trobar a Polígon i Sí, veníem de perquè- dues discoteques diferents. Perquè quan es va acabar a la 1:30, la festa del Batalla, aquí cadascú va anar a la festa on li va sortir els collons, i els únics desconvocats que vam estar junts vam ser Pol Nieto i jo, que vam anar junts a la discoteca Clàssic Mataró, no ens paguen, però bueno. I va ser Ho molt podríem divertit, sí, va ser bastant divertit, i quan sortíem a les 5:30 o alguna cosa sí, així. alguna cosa així, ens vam trobar el company Pol Batalla, i vam veure que el cotxe... Havíem aparcat els dos. Havíem aparcat al exactament costat. junts. Molt raro, que el cotxe d'una persona amb la que anàvem li van rebentar el vidre. Exactament. Va aparcar davant dels bars de copes. Exactament. Pues no ho sé. I casualment li van rebentar el vidre a la persona que no ve gairebé mai a Polígon. Però els que venim cada setmana ens Però respecta. li van rebentar... Perquè Abans va deixar algú segur. abans comentàvem amb el Pol Nieto. Però aquella zona tela, no? Vull dir... Sí, però a mi mai me l'han A rebentat. mi tampoc. Estava... Però sí, o sí, sigui, jo què tela. sé, a dins del Sergi. cotxe hi havia... Jo vaig deixar la sudadera que portava Ralph Lauren i la sudadera estava allà. Vull dir, no la van ni agafar. No Ja, van però va agafar haver una res. sodera, van dir entrem per aquí. Va sonar l'alarma i van marxar segurament. No, si la sudadera estava a darrere, van patar el vidre davant. Bueno, gran podcast esportiu. I sí. amb- Sí, exacte, per gravarem acabar- 30 minuts, però Ja portem... Amb una paraula... 13. Amb una paraula, només amb una paraula, sisplau, defineix com va ser l'experiència a la xavineta. Hòstia. Ah, Compte, hòstia. compte. Una paraula. Sexo. Sexo. I era un pujo un cotxe al Xavi, és que ni molt vol. sexo. L'experiència de la xavineta I com va menys si ser? se'n va de festa. jo l'estava controlant des del copilot, jo. Li estava dient, Bueno. curva cerrada derecha... No, estava pintant tots els sectors de la carretera de Mataró a púrpura. Era Max Verstappen. Sí, Les literalment. rotondes les fan per dins, seguim. No conduïu si ho veu, que se les Ah, convocats. exactament. jo no vaig veure, No. No, El Xavi no va veure alcohol. No va És veure, important, bé. és important. Bueno, què? Comencem o no? Perquè... Has escoltat Sexo? Sí, ho he dit Messi? abans. Ah, bueno. Anem a Messi. Què ha passat amb Messi? Pues no sé si és molt Què sex- està no sé si és- passant? No sé si és molt sexo, lo No del sé. Messi. Què està passant? Puto parcat. Jo ja no opino ni faig tuits perquè no sé què està passant, tinc molts dubtes i que passi el que hagi de passar, la veritat. Hi ha una reunió de Jorge Messi amb Mateu Alemany, no? On Hi ha hagut. Hi ha hagut, on se li diu que Messi vol tornar al Barça, Messi ha inscrit els seus nens a l'escola de Castelldefels, hi ha una intenció del jugador de venir,
però l'oferta i la pressió d'Aràbia Saudita de l'Al-Hilal està sobre la taula i és present. I que Messi vol decidir ja i el Barça no li pot dir ja. I l'opció de Miami encara és... Però Miami, què estan dient a Miami? Si és la tercera opció. Abans de les nostres opinions, preguntaré d'un en un si voleu que vingui o no. Si volem que torni. Sí. No sé què creieu, si voleu. Bonito, vols que torni Leo Messi? Si s'ha d'hipotecar més el club, no. Torna-me la hipoteca, su puta madre. Xavi, I vols ara que torni? accepta el pla de viabilitat, hòstia. Xavi, vols que torni Però Leo perquè Messi? a la Lliga li interessa. Fa temps ja que no volem que tornés Messi perquè ens hauríem de desprendre de jugadors top. Si ve Messi no ens hem de desprendre de ningú jugador top. Sí que haurem de a nivell... Però top, no? Frenkie es quedarà, Pedri es quedarà, Valde es quedarà, Araujo es quedarà, O sigui, sí. Christensen es quedarà, Ter Stegen es Jordi quedarà. Alba ha marxat Busquets, A nivell- fitxes A altes. nivell esportiu fitxarà el millor jugador del món. A nivell econòmic generarem ingressos. L'afició del Barça estarà feliç. Per mi és un retorn que... bueno, el millor retorn possible, sí. Sergi, vols que torni Leo Messi? No sé ni per què t'ho pregunto, però És que... t'ho pregunto. Futbol, senyors, és romanticisme, com tot en aquesta vida. Que torni Lionel Messi és el romanticisme escrit pel món del futbol, pel Barça i per ell. És una figura la màxima figura històrica del club i ha de tornar per com se'n va anar. I a més aporta esportivament, no només institucionalment. La seva tornada és només positiu pel club i per ell. Qui està en contra que Messi torni, a part que és no és un romàntic, és un mort, no té ni punyetera idea. Seguim. Enric Circuns, vols que torni Leo Messi al Barça? Pues com ha comentat el Sergi, tots són factors positius, però vull que torni Messi, Perquè saps, ja està. però no vull que torni Jorge Messi. Oi, va! Ui, va, la pollita, A mi Enric. tampoc em transmet bona espina aquest home. Home, pues clar que no, és gilipolles de tres pares de cojones. I ara giro la roda. Creus que tornarà al Barça? És que això no ho podem saber, És perquè que, al final... és un que pronòstic aquí de el dematí és una cosa, la nit és una altra. Creus? És això, és això. És Com ha això. dit el Sergi, el futbol és romanticisme, per tant jo crec que sí, va. Una pregunta que tinc jo. I per què Messi no accepta el fet de venir... Bueno, accepta l'oferta del Barça, que vingui al Barça No hi ha 2 oferta, anys. Xavi, encara. No hi ha oferta. Bueno, per què Messi no decideix venir al Barça i d'aquí 2 anys se'n va cobrar 800 milions a Perquè, Aràbia però no hi Saudita? ha oferta encara. Tu no pots anar a un lloc El Barça s'ha de desprendre de jugadors ara. És que el Barça no li pot prometre ara que vindrà No. perquè no pot. No, Sí, però sí, van sí, dir que el sí. Barça faria... El primer que faria, abans de desprendre's de jugadors i de renovar ningú, és fitxar Messi. No pots. No pot, No, ha de- pots. s'ha de desfer No, jugadors. pots fitxar Messi i a partir d'aquí, un cop fitxes a Messi... Per què no pots fitxar Messi? Per què no? No, tu pots Perquè fitxar... no hi ha massa salarial, perquè t'has cabron. desprendre jugadors. El Roc no calla, Però no tu calla ara, el Roc. tu ara el pots fitxar i un Crac, cop Roc. el fitxis et dirà la Lliga. Vale, l'acabes de fitxar, Perquè no a l'agost no pots jugar a la Lliga. Per què no pots però fer això? tens temps fins l'agost per repartir la situació. I tu creus que Messi acceptarà això per al final no poder jugar i quedar sense club? Però per què no? Per què no? Si el Barça ja té assegurades unes ventes i... Ah, sí, estan assegurades? No. A veure, es pot fer d'una banda, o sigui, com es diu? Es pot fer d'una manera o al revés. O sigui, es pot fer primer renovant i després fitxant a Messi, No. o primer fitxant a Messi i després renovant. Messi el que vol és tenir la setmana vinent la decisió presa. Exacte, i això Però és, és que com- no és normal, és impossible. No, es Però diu és que és entre normal, avui i és demà. normal. No es pot donar això. Pues impossible. És normal. Ell sap jo l'entenc. el que va passar amb la Porta i el Barça fa un any Clar. i mig i vol tenir la seguretat abans de començar el juliol de que està firmat Exacte. i fet el seu fitxatge No, pel abans del Barça. juliol no, vol abans de... Mira, el dia estan 7, ja. que és la Renovacions, Valde i Araujo o el que Estem a sigui. 6. 2, el fitxatge de Messi. 3, les ventes. Tu pots començar per la A, per la B o per la C, però a l'agost has de tenir tot complet. S'ha de començar per la C. Per perquè tant, si no, no el pots Barça inscriure té la ningú. pressió de que si no fa ja lo de Messi, Messi s'anirà. Però és que Messi vol anar allà i el Barça no pot donar-li Ja, però és que tu no vendràs un jugador ara mateix al juny. Per això, és que és això. Però és que és sé Ja, que però és això que és tu, no, impossible. tu com que- a club no et pots arriesgar a fitxar a Leo si després no el pots inscriure i no pots treure't damunt tota No, la és que merda ni que Messi pots t'ho treure per acceptarà, inscriure. és que ni Messi t'ho acceptarà, això. T'has assegurat la I inscripció, això és clar. un altre. Però en teoria el pla de viabilitat hi ha unes ventes assegurades i en teoria el club per Però si quines l'han són posat aquestes al... vendes? Bueno, però No fins que ho no el sabrem, facin, no ho saben fins que ni no el ells. facin... Però jo crec que ja estaran més o menys tancades si ho Però posen al pensa pla de que viabilitat. jo crec que és impossible que marxin jugadors ara ja, perquè els jugadors es poden esperar fins al 23 de juliol a tenir una oferta molt millor. És que han de marxar ja, eh? Ja, És el per problema. això, però això és que és molt difícil. A veure, però no sabem tampoc les ofertes que n'hi ha, quins jugadors estan a la Ja, venda, no. quines negociacions hi han, però vosaltres què faríeu? Que Messi sigui l'última operació? I Messi és l'última operació. Tu, Sergi, que ets tan... No, però és que jo puc Messi ser el lover. més messista del món, però si no es pot fitxar Messi nazi. no se'l fitxarà, o Messi, o com li vulguis dir. Vull dir, aquí la realitat és que Messi vol tenir-ho el més aviat possible la decisió presa. I no és possible. Com es pren la decisió de que el Barça? Si el Barça pot fitxar, va reinscriure Messi. Si el Barça no pot fitxar, va reinscriure Messi. Messi no vindrà. I Messi acceptarà demà o demà passat l'oferta o de l'Al-Hilal o de l'Inter de Miami. O sigui, posa en situació, ara li han aprovat el pla. Ell vol És venir. veritat. El pla està aprovat, però que s'aprovi el pla no vol dir que pugui tornar Correcte. Messi. S'ha de començar a fer, Exacte. és el primer pas, s'ha de fer totes les operacions.
vendre jugadors, Vale, però- inscriure'ls. I no, Messi no pot fer esperar massa. fins al 12 d'agost. No s'esperarà un mes i mig així Normal, però és que és normal. A mi Per m'agrada- dir, no, Rafinha, ya la oferta al Newcastle, no han de negociar. Espera, Leo, negociamos con el Newcastle, volamos a Inglaterra una semana, a ver si lo podemos vender o no. Espérate otra semana, no passarà això. Teniu coneixement de les xifres que necessitem en cas que fitxem a Messi? Per exemple, si fitxem a Messi, sabeu quants milions hem d'alliberar? Per fer uns càlculs, per exemple, si fitxem a Messi, la Lliga potser diu, vale, heu d'alliberar 60 milions. La Lliga i el Barça ho saben, perquè s'ha aprovat el pla. Nosaltres ho desconeixem. A veure, si Rafinha en No ho teoria es saben. queda, què seria? Vendre a 3-4 jugadors? Per exemple, Ansu Ferran... És que no sabem ni qui sortirà. Rafinha se n'ha d'anar, sí. ho porto dient mesos. Se n'ha Rafinha, d'anar, sí, perquè sí. té marcat a la Premier, aturant molts diners. És que potser Xavi està fent una estratègia perquè no baixin el valor de Rafinha. Potser està dient que compta amb Rafinha molt perquè així els clubs Molt bona. s'interessin. Sí, molt bon argument aquest. Perquè si, sempre el que ens passava amb el Barça i amb Bartomeu era que el Això Barça és veritat. feia pública unes declaracions que com es deia? Que no comptaven amb ell. Si deien que no comptaven amb un jugador, llavors el valor d'aquest jugador baixava i llavors Clar. els clubs deien, Cert, hòstia, és cert, que si cert. no voleu Sí, sí. no us oferiré 20 milions per un jugador que esteu dient públicament que l'estou regalant. Exacte. Llavors baixaven el valor. Sí, sí. Per tant, està pintant molt bé tota la A plantilla tots, perquè tots. És veritat. pugin el valor. Jo, sincerament, dubto molt que Leo acabi tornant al Barça. Ho dubto Estàs molt. preguntant un a un? Sí, digues tu. Ho dubto perquè molt, I si ho fem en percentatges? Que vagi Abans, Nieto primer. abans olorava una mica a kebab d'Aràbia Saudí, ara ve una mica més la flaire de Yankee. hamburguesa Yankee de Miami. Va, anem a fer això, que m'ha dit el Xavi, percentatge. Que torni De o que no? torni de Leo. Que torni. Ara mateix et diria 25%. Què dius, nen? Xavi? Tampoc? Que torni Leo, 60%. Jo que et vaig dir ahir, ho saps. Però Que ara ahir- estem el que creiem o el que... El que creiem. Això va per TikTok, eh? Jo ahir et vaig dir 80 i avui et dic un 45. És que és això, jo hi vaig dir 65 o així. Sí. I la cosa és, ahir és una realitat totalment diferent a la d'avui. Sí. Perquè avui ha sortit el propi Romero dient que ha rebut una trucada, dient que tot apunta que la cosa es complica, no sé què. El que sabem, perquè ho hem vist en vídeos, que el Jorge Messi ha explicat, com a representant o com a pare, i com a pare també, hòstia, Sí. que el seu fill vol tornar al Barça, que Perquè jugaria, no sa- que jugaria gratis. si Perquè no fa saben falta. com i no es pot jugar gratis. Però que ho veu La Lliga. difícil. I després, el Montfort del Gigantes també es va explicar que va tenir una conversació amb ell sense gravar-ho, dient que el Jorge Messi dient que ho veia molt Ahir difícil. nit. Sí, sí. Si el Jorge Messi ho veu difícil, és perquè està molt difícil. Llavors, Sí, però ahir ho si el veia percentatge difícil. estava en 60, baixa al 45-50. Ja, però ahir el Jorge Messi no era conscient del pla de viabilitat que s'ha acceptat avui, perquè la Jo Lliga crec no que parla sí. amb el Jo crec Jorge Messi. que sí, Sí, perquè sí la que ho era, Porta sí que ho era. parla ahir amb Jorge Messi. Jo crec que la casa Porta ahir ja sabia... Això va més o ser menys com després de anava. sopar, La cosa és, Jo només sé que tenen molts negocis a Miami. si avui s'ha... Si avui s'ha... I una casa que es van comprar. Si avui És que s'ha olora acceptat tot, el pla de viabilitat i Messi ja ha de decidir aquesta setmana, serà una setmana decisiva, on aquesta setmana es decidirà si Messi ve al Barça o no. I la cosa és, lo de Miami ho veieu més factible que lo d'Aràbia Saudí? Jo no. Ara ve una altra. I és, si Messi ve, és possible que sigui fitxant Per Inter Miami. per Inter No, Miami no, això és una altra. Això amb estaria una bé, sessió eh? del Barça Això i estaria que bé. l'Inter Miami és una altra. li pagui part de la fitxa i tu diguis, llavors per què ho faria l'Inter de Miami? Perquè s'assegura que en un any i mig o dos Exacte, Messi jugarà. acabi jugant a Miami. I perquè l'aguantaran per al Mundial. Això estaria bé, això A mi estaria bé. m'encantaria. Copa Amèrica. Això també estaria, Perdó, estaria molt Copa bé, Amèrica. això, Serà un contracte com de 4 anys. Club hermano, I Inter seria Miami, si passa això. una operació mai vista, també et dic. Però llavors ve Messi, A mi em sí. serveix, a mi em serveix. Ve Messi sí perquè vestirà la samarreta del Barça, però no ve del tot perquè no fitxarà pel club. Bueno, però Que al final tindrà la seva despedida, jugarà pel Barça, això sí, a Montjuïc. Jo crec que sí, jo crec que això l'Inter de No. Miami ho acceptaria, de dir, vale, fem això perquè al final ens assegurem que ve Clar, i no s'anirà a Aràbia. és un win-win. Jo el que no acabo d'entendre és això de l'escola i els nens. Per què no apunten els nens a l'escola a l'agost i ho fan ara? Per què apunten ara els nens a l'escola? Això és que ja jo crec tenen decidit jo que crec volen que venir. l'Antonella està fins als collons I diu, jo em quedo i tu París, te'n de no vas, sé no? quan. Exacte, jo crec que li diu, I Aràbia mira, Saudí no anirà. És que tu, si una te'n cosa, vas a la Aràbia família Messi Saudita, no encaixa a Aràbia. te'n vas a tu a Aràbia i em No, però quedo amb no els crec, nens aquí. no crec que faci això. No aniran a Aràbia. És que tu que, per això, Per tema de l'Antonella, cultura. I per tema de que nens... Benzema s'ha anat a Aràbia perquè és la seva cultura. I És la deixeu-me religió. relacionar Grande Karim. més o menys aquest tema d'Aràbia Saudí amb el que està passant amb la Lliga Saudita. És una revolució, perquè, Kanté hòstia, ara. Kanté, Benzema, potser Busquets, potser Jordi Alba, potser Ramos, potser Iniesta, ara mateix els jugadors Que pesados, als 30 i tios. pico anys prefereixen directament ja tenir una vida de luxe perquè ara tenen una vida de luxe, però tenir una vida de super luxe, de supermilionari fins que es morin i cobrar no sé quants milions.
a acabar la carrera jugant a un equip així top. Un moment, heu vist l'oferta d'Aràbia? Qui diria que no? Jo és que la meva aposta... És 1 bilió, 2 temporades. No, però no només la de Messi, sinó la d'altres jugadors, perquè per aquí poden cobrar 20 milions per temporada o 10 milions, perquè t'estan dient que a Aràbia cobres mínim 100 milions. És el contracte més gran de la història dels esports. Jo dic que, Qui diria que no? Jo dic que Sergio Ramos acaba a Aràbia. I són jugadors que ja han Però aconseguit. Però l'entorn del Barça acabarà tothom a Miami. Suárez, Busquets, etc. Són jugadors No, que jo crec ja que han se'n va aconseguit. jo crec que se'n va anar a Aràbia també. Jo crec que no Quin s'anirà a pal Aràbia. d'Aràbia, tio. Jo ho faria perquè tu ja has aconseguit tota la teva carrera i, home, tu estàs acostumat, que són molts diners, però tu estàs acostumat a un nivell de vida de 20 milions i si t'ofereixen 100 milions et dic jo que te'n vas per diners. Perquè tu Ara, dius, sí, jo també me'n vaig. tu vius Xavi, amb 20 on està la milions. conclusió? És això, clar, és el que estem Però dient. els que estan mal acostumats a viure amb 20 milions t'ofereixen 100 diuen, hòstia, és que puc cobrar el triple, on se'n van? Però clar, tio, que els futbolistes es retiren amb 39 40 anys, vull dir que els hi queda tota la vida per davant, el doble de la vida. Els futbolistes haurien de fer com l'únic inigualable Zlatan Ibrahimovic. Sí. Retirar-se. Totalment. O Joaquín. Retirant-se, O sí, Joaquín. però a nivell internacional Zlatan Ibrahimovic. Retirant-se del seu club. Ojo a la revolució de la Lliga Saudita perquè es pot fer una lliga bastant interessant, Sí, la però és que veritat. ningú es mira la puta Lliga Saudita, saps? No, però Un podran pas haver-hi de la canals Lliga Saudita. de televisió que ho facin. I Cristiano, bueno, estarà content, no?, de que rep allà col·legues. Jo crec que no estarà content perquè si no la guanya ell sol contra aquesta gent, imagina't ara amb el Messi i companyies. sí. Acabaran tots allà. La cosa és que el problema, de veritat, és si acaben allà amb una edat molt més propera al prime, al màxim nivell. Si acaben allà tots amb 35-40 anys, llavors a mi m'és indiferent. Però- El problema és quan un talent com, jo què sé, com us en recordeu de l'Òscar del Chelsea, que se'n va anar sí, a Xina lamentable. amb 23 Ja es va anys? poder. Bueno, igual que Riqui Puig, retirada als 22, Perquè 23. és nivell inferior, no és el mateix. Bueno. Però al final, el problema és, si aquests jugadors amb 26, 27, 28, quan estan al punt àlgid de la seva carrera, acaben a Aràbia, allà és quan tindrem el problema, no nosaltres, el món del futbol. De moment no em preocupa que N'Golo Kanté amb Això ha 30 passat sempre, passava amb Xina, Se'n va allà. llavors Sí. Estats Però- Units, ara Aràbia... Tots Jo se crec n'aniran que- a Aràbia i ja faran una lliga de retirats, doncs perfecte, Exacte, però exacte. en el millor moment, sisplau, deixa'm-los a Europa, que La algú pregunta ha és quan competir. entrarà la FIFA. El que podrien fer... Sí, és legal el que està El que fent. podrien sí. fer els jugadors és fer com Però és que no- Andrea Pirlo i jugar per... No, la FIFA podria regular-ho. No, hauria de regular-ho la FIFA. No pot ser que et vinguin tots els clubs d'Aràbia i digui mira, 500 milions, i me l'enduc. Jo el que penso Joder. és que la franja d'edat o la mitjana d'edat d'una carrera esportiva, d'una carrera de futbol, ara s'ha disminuït. És a dir, ara hi ha cada vegada més nens jugant a l'elit del futbol i la carrera dels futbolistes comença amb 17, 18, 19 anys i s'acaba ara amb 30 pocs anys. És a dir, jo crec que s'acaba amb 36, però abans, 37. quants jugadors veies que amb 20 anys estiguessin a primera divisió? Molt pocs. Però això no vol dir que retirin abans, això Ja, vol dir això no que vol dir. Jo crec que comencen abans i cada acaben cop dura després. Jo crec que acaben Sí, després, totalment. ara. Sí. Perquè Sí. ara tenen sí. moltes més coses al seu abast. Vale, passem ara a puntuar la temporada dels jugadors del Barça. Amb números, vale? Intentem, ràpid. Intentem no interrompre perquè això vull fer un clip. Rapidíssim. Bueno, molt ràpid. Per qui començo? Començo per tu, pel Nieto. Anem amb Marc-André Ter Stegen. 9. Xavi? 9. No. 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 Ara Bé. podem debatre. No, tots un nou. El millor porter de la temporada, punt i final. El D'amor. millor del món I de la és història del Mitjana Barça- ponderada. I de la història del Barça No, el millor del món és Courtois, el millor de la temporada ha sigut Ter Estic Stegen. totalment El millor de la història del Barça és Víctor Valdés. i Zubizarreta por ahí. No, i Ramallets. I després vindrà Ter Stegen segurament. Iñaki Peña, jo posaria Sense nul. comptar, sense Nul, comptar. sense comptar. Sudem d'aquests. Ronald Araujo. 9. 8. 7 i mig. 8. 7 i mig. Perquè tampoc. Mitjana de 8, no? Ha sigut una temporada històrica la que ve d'Araujo aquest Mitjana any. de vuit, no? S'ha consagrat com a millor central Sí. del món. Sí, ho ha fet molt bé. Sí. Ha tingut problemes amb lesions, Exacte. per això li poso un 7 i mig i no Jo un també. 8 i mig. Ja. Però ja està. Estem allà, sí, sí. En ordre, Enric Christensen. 9. 8. 8. 8 i mig. 7 i mig. Ningú s'esperava aquestes notes. Molt bé, notable. Però- Per això al jo final poso sí, molta sí. La nota gent perquè el va no esperava- criticar abans no d'hora, esperava tio. res. És que no es miraven els partits del Chelsea, que va ser campió de la Champions com a titular. Suplent, Sí, va suplent, entrar més tard. sí. Pensàvem que ens portàvem el dolent del Chelsea i ens hem portat el bo. Correcte. Amb el durant del Chelsea ens el van emportar, mira. Marcos Alonso. Sí, mira, El tret bé, el tret bé. Sí, super, 6. 4 i mig. No l'aprovo. Estem puntant a Colderiu a Marcos No Alonso? l'aprovo. Marcos Alonso, Xavi. 5. 5 i mig. Sí, 5 i mig. 5 i mig. Per què no l'aproves? No l'aprovo, no m'agrada gens. Jordi Alba. 8 i mig. 7 per com s'ha pres Exacte. el Estic canvi, amb tu. el canvi generacional. 7. 7. Vinga, us ho compro, 7. Ha saltat el rol de suplent i quan ha entrat, bueno, ens va donar un gol decisiu, no? Quin gol va ser el de l'altre Osasuna. dia? El de l'Osasuna. Sí. Sí. Jules Koundé. Buah, Difícil. 7.
Per mi és una nota molt baixa la que acabes de posar, Ha fet temporadón. Mira, un 8,5, li resta els gols en pròpia. 8. No. Jo no veig 7,5. 6. No, tampoc m'ha entusiasmat la temporada. És que tampoc Ha estat bé, però en els moments importants no ha estat bé. I l'eliminatòria contra el United va ser tètrica. Exacte, així, paupèrrima. en aquella eliminatòria surt senyaladíssim. Sí, clar, però resta-li un partit, perquè és que talla tot, Sí, però i de lateral tampoc ha sigut un Millor festín. Christensen que Koundé? Sí, per mi sí. Avui dia, bueno, per això Enric, jugat faltes tu? 6,5. Eric Garcia. És que no, bueno, que no puntuem perquè no ha fet res tampoc. No, puntual. Eric sí que va puntual. Puntual. Un 4. Un 3,5 quadre. 4. 4. 2,5. O sigui, creu, i també l'altre dia el va provar de pivot i no surt, no passa res. Em fa mal els ulls veure És la pivot. error García. Per això fitxar en No té Zonzi. nivell, tens mania, és que no té nivell d'estar al Barça, és que no entenc com Mira, el xaval que ha jugat avui amb el Barça, que ha jugat a Ha jugat pivot, com bastant es bé. diu? No sé, però ha jugat bastant Sí, bé. Ha jugat bastant bé. no sé com es diu, però aquest és Bueno, molt millor que Eric García de però pivot. teníem en compte que juga contra el Vissel Kobe, Bonito. segurament nosaltres ho faríem millor. Sergio Busquets. Sergio Busquets. Deixeu-vos de banda la retirada... Temporada. Clar, és que... No compta, temporada. Un 7. Un 8. 7,5. És que m'encanta. Un 7. Un 7. Perquè al final, és a dir, és importantíssim i és vital i sempre ho hagués sigut fins al dia que es retirés, que ja s'ha retirat. Es nota molt Però una cosa, quan la no nota està. que acabo de posar sobre Sergio Busquets és en comparació amb tota la carrera, que és un 7. Bueno. És que jo crec que És que aquesta és una cosa. És un 7 de 7. A Christensen se li posa un 8 o un 9 pel que s'esperava d'ell i Araujo també, Clar. o se'ls hi posa de dir un examen, anem tots a fer un examen i tots tenim la Pel que nota s'espera diferent, dels jugadors que tens. fer el mateix examen. Busquets no ha M'explico? pogut donar més del que ha donat perquè no pot. Per cert, Valde no l'has preguntat. I Valde? I per què no el tenen fotut? Perquè són uns matats els Marxa al del Barça. Barça. Que matats els del Barça. Perquè no té No sé, fitxada. no té fitxada. Encara. Doncs Valde. no ens deixem a... Valde, a Gavi. un 9. És que tot el que no sigui un excel·lent, Jo un 10, el millor. 9 i mig. A millor no, i El 10, millor i la nova estrella. del 10 ningú, però 9 o 8 i mig. 9,25. No li podem posar un 10 perquè 9,42. ha d'aprendre a defensar també, perquè té algunes carències. No, O sigui, em ho sembla defensa que... bé. No em sembla que... Però la gran revelació, Sí, de la temporada i de la Lliga, et podria dir. Tenim lateral esquerra per rato, I cap sorpresa, perquè portàvem temps esperant a que Valde fos titular. Sí. De res, Pedri. Un 8, per mi és el millor jugador del Barça, però per les lesions i tal, un 8. No afegiré ni una coma. El problema del Barça quin era? La preparació física. Sí. Si Pedri hagués estat, hagués sigut temporada 9, 9 i mig. 8 pel que ha comentat l'Enric. 8. He dit que no volia interrompre, però perdona. Per mi la temporada Pedri de l'any passat va ser millor i aquest any ha estat millor per mi Gavi. Per tant, Regular. de moment a Pedri li poso un 8. Vale. Jo igual, jo compro el discurs de l'Enric. Però tampoc et flipis, ja està. Sí. Que sí, A veure, a mi tampoc m'ha desagradat tant com a molta gent diu. Jo crec que un 6 li poso. Un 5. Màxim. 5 màxim. A mi tampoc m'ha Jo un desagradat. sis. Els primers jo un 10 partits de que sí era entrar al camp i xutar-la cap a dalt i no sabia ni Sí, que sí, estava sí. jugant. 6 i mig i el millor és un punt i mig més del que pensava o un punt pel gol Pel gol del Madrid, Sí, però clar. ja Sí. està, vull dir, al O final dona la Lliga. 6 i mig. Bueno, ha fet 6 i mig pel gol al Madrid. les activitats, doncs 5 i mig. Sergi Roberto. Sergi Roberto, 6,75. No ho toca jo. A veure, va haver un moment que teníem una plaga de lesions o sigui, Sí. increïble i va estar decent, diria un 6. Sí, jo també, 6. 6, tampoc ha sigut tan desastrós, 6. Sí. Un 5. Frenkie de Jong. Ara ve el guapo. 8 i mig. 9. 9. 9. No. Millor temporada de Frenkie amb el Per Barça. cert, jo vaig sortir al Camp Nou Quina temporada, el dia del Barça-Villarreal, em sembla, el partit on es pita Piqué després de les cagades contra l'Inter. Vaya subnormal. És que quina ràbia. Sí, tio. qui xiulés, bueno, ja s'estan equivocats. Quina ràbia, Encara quina ràbia, quina ràbia, quina El ràbia. tio que es posa a obrir les aigües així, no? I aquell dia, Quina ràbia. aquell dia em vaig dir mateix, el pivot del Barça és Frenkie de Jong. Però hi ha dies, i vaig a setmanes a dir, no, és que ha de ser interior, no, però és que és el pivot. Estic igual. I tinc els meus dubtes, perquè al final sempre fem una comparació amb l'Ajax. Jo crec que en un altre equip, que era doble pivot i que ell pujava més. Jo crec que aquesta és la solució. Sergi, perquè tu El com Barça no jugarà amb doble pivot, Sergi, tu mai. Ja, però és la millor posició per Frenkie de Jong, tindre algú acompanyat i perquè... I el més proper- Zubimendi. Doncs et faig la pregunta, el més proper que és que jugui sol de pivot o d'interior? Clar, aquest debat és molt interessant. Per mi, de pivot. donar-vos la raó a vosaltres dos, perquè Frenkie de Jong a qualsevol altre equip seria pivot, però tal com juga el Barça, no pot ser pivot perquè el Barça necessita un pivot més estàtic. Sí, per tant, completament. Frenkie pot jugar de tot i contra més posicions pugui jugar millor, i també el mig del camp del Barça és rotatiu, no és estàtic. Per tant, està bé un jugador tan polivalent igual que seria Kimmich. Avui capità Sergio... Ai, Frenkie de Jong. Quina foto, Ho hem dit tots ja? Sí. Gavi. Gavi, 8 i mig. Jo crec que amb
quan més se l'esperava hauria d'haver fet un pas endavant que no ha fet, però un 8,5. No crec que no hagi fet un pas que havia de fer, et diria un 8,5. 8,5. I amb el Mundial també, Sí, Un nou, jo. però jo crec que amb l'ausència de Pedri hauria d'haver fet un pas endavant, Et deixes jo uns crec que no ho va quants. fer, però bueno. Jo li poso un 8. Et deixa a Pablo Torre, que no el comptarem. No, Un nou. Pablo Torre... I et deixes no, sí, a- ha jugat. No el podem comptar, Això Pablo no Torre. Sin comptar. I et deixes No el a... puc comptar. Aquí et deixa? A ningú. No, ningú. S'han oblidat, no sé per què, de Valde. Sí, no sé, suposo que pel que comentaves. Aquí perquè potser no tenim té fitxa. discussió perquè Uah, aquí ve crec que no estaré d'acord amb vosaltres, Dembélé. Ousmane Dembélé. Li poso un 7 per als 4 mesos que ha estat lesionat. Però perquè quan ha estat sa, a mi m'ha agradat molt. Ha aguantat més del que podia haver aguantat sense lesionar-se i el que ha jugat, per mi és que m'ha encantat. Per mi un 8. M'ha encantat Massa. el joc de Dembélé. Jo crec que massa. 6,5. 6,5? Però tu te'n recordes la temporada? aviam. Ha fet temporada un Dembélé abans de lesionar-se, 6,5. Home, hem depengut d'ell. Quan s'ha lesionat ens hem anat a la merda. Ousmane Quan Dembélé. va acabar, quan es va lesionar ja no estava. Jo subscric al Nieto, 100%. I és que no- O sigui, la seva temporada dins del terreny de joc és de nou. Recordo, també vaig anar al camp el dia del Barça Real Sociedad de Copa. Sí, que vols O dir? sigui, era un sí. espectacle. Va fer un partit contra l'Atlètic, em sembla també una verticalitat, una màgia, una electricitat que molt poca gent la té, per això molta gent diu que és dels millors de la seva posició. Però s'ha de fer un balanç també amb lo del Pedri, que comentàvem, el tema de lesions. No pot ser que estigui a sessió el gener, 2 setmanites, i no jugui fins l'abril. Hòstia, prou ja, que porta 6 temporades igual, És que és això. i si estigués regular, si fos regular, perdó, és que estaríem davant d'un dels millors, que ja ho és, d'un dels millors extrems del món, i encara més del que ja és. El que passa és el que passa, i les lesions el perjudiquen, doncs al final la nota baixa a 7 quan podria ser 9. Jo un 7,5. Lewandowski. Estàs en la mateixa línia que jo i que el Pol. Sí, sí, Que- bueno, aquest el Nieto, literal, Vale. sí, els dos. Lewandowski. Lewandowski un 8. Jo crec que abans del Mundial és espectacular i després del Mundial ve un baixón important, però bueno, ha seguit marcant gols, per tant, 8. Si fas un balanç abans del Mundial, 9, i després 6, una mitjana 7 com algo, 7,5, posa. 7,5, jo també li poso. 8 i podria haver donat més si hagués estat més acompanyat, perquè es va sentir sol en molts trams de la temporada, però quan en el seu prime, abans del Va Mundial, començar molt bé la temporada. molt, Sí, sí, molt, molt molt, bé. no li I podem molt posar heavy, menys un 8 al màxim golejador de la Lliga, o sigui, I la, sí, és un 8. diferència de punts que hem tingut tota la Lliga és en part gràcies a ell a l'inici de temporada. O sigui, va ser increïble. Jo li poso un 7,5 també, perquè a sobre ha portat més dels gols, o sigui, crec també. Sí, Sense sí, sí. pilota ha fet bon treball, l'únic que clar, després del Mundial ha estat una mica fluix, però 7,5. Ansu. Ansu, li poso un 5, és que no li puc posar més. El mateix, 5. Sí, 5 i És que em fa mal, però és que no li puc posar No, més. sí, totalment. Jo necessito que triomfi Ansu al Barça, però 5,5. Considero que el Xavi no li ha donat les oportunitats que mereixia. Al final jugar 10 minuts no et dona temps de fer res. Ja, però al 5,5. final ell segueix el que li diuen els metges. Bueno, el suspenem, ningú... Bueno, no sé el d'Enric. Jo un 5. Ningú el suspèn. Bé, Em fa, bueno. em fa molta pena, però... I ara ve una que l'Enric... Bueno, Ferran Torres. Jo seré molt contundent, Ferran Torres, 5,75. un 3. I aquí em vindran molts... Ferran ha jugat molts minuts. Un 3 com una catedral. molts un 3, minuts. un 4. No, decepcionant temporada. I no és el seu esquema, no s'adapta, està bloquejat mentalment. Això és el Barça, hòstia. I si no t'adaptes i estàs bloquejat mentalment, doncs adeu, ho sento moltíssim. I tant de bo triomfi un És pagi. que tenint en compte la puta pena que va fer el Mundial i la pena que fa el Barça, és que mai li he posat aquesta nota a un jugador, però li poso un 2. Bonito? Jo crec que a Sap greu. Eric li he posat un 2,5, Sí. doncs a Ferran Torres li posaré un 2,55. Va fer un partit bo que va ser contra el Cádiz. Cádiz. L'únic partit de Prefereixo jugadors extrems que se'n vagin i tinguin desbordament, que se'n vagin i la fallin, que no se'n vagin ni del lateral. Pues llavors, Sí, per no, què li és- poses un 5 a l'Ansu és- Fati que no se'n va ni d'un... és- Ni és- se'n és se'n un- va del lateral del Vissel Kobe. És un Ansu Fati. jugador que no pot vestir ni un minut més la meva samarreta. Perquè Ansu Fati ha tingut lesions i el que ha jugat m'ha semblat una miqueta millor que Ferran, però sí, Hòstia, potser pues- hauria d'haver suspès a Ansu Fati també. Nieto. Rafinha. Per mi aquest era el més interessant. Rafinha, jo segueixo en el seu barco. Venia del Jo, Leeds, a Rafinha, a mi Quina no nota? m'ha desagradat tant com hi ha gent que diu. De menys a més? Totalment. Nota? Jo a Rafinha li poso un 6,5. Jo crec un 7,5, però és que no podia haver donat més perquè encara està aprenent, venia del Leeds, o sigui, 7,5. Això és el Barça, un 6. Molt difícil, perquè al final quan llegeixes tantes coses a Twitter a vegades t'entren al cap. I he llegit que Rafinha era Ronaldinho Prime i he llegit que era una merda absoluta. No és ni un ni l'altre. Però és que fas el balanç i a mi sincerament Rafinha no em dona la sensació que t'aporti una verticalitat de la que s'explica o la que es diu. No para d'intentar i... A mi, o sigui, no, evidentment no em desagrada Rafinha, però és que no és Ronaldinho Prime i tampoc és Ferran Torres, No sé si m'estic explicant. I jo ja ho vaig dir, crec que s'ha d'anar perquè és la millor oferta que tindrem.
però és que a mi tampoc m'ha convençut I per 8 o per Per mi ha 7. sigut decisiu. Per 2 partits. Ha sigut El del València. La centrada que li fa Lewandowski perfecta perquè es quedi sol i ens dona el gol de la victòria. Després l'Osasuna, el gol de El cap de gol que de ens cap, fa sí. ser líders i a partir Abans del d'aquí Mundial. sí que no ha estat una miqueta irregular, però hòstia, no ha estat malament, saps? Ho he intentat. Quan Dembélé està lesionat ho ha fet bé, el Sí, tio. jo crec que ell per mereix quedar-se, perquè Sí, és sí. meritocràcia, però al final el Barça ha de calcular més o menys què fer o no, més que és Messi. Jo li poso un 6,5. Enric, Jo li poso un 6. i acabem. Sí. Xavi Hernández. Ostres! Xavi He Hernández. estat, estic i estaré sempre al vaixell d'aquest home perquè estic orgullós de la seva trajectòria com a futbolista i com a entrenador i mai m'escoltareu criticar aquest home. Guanyi 8 Champions o perdi 50 lligues. Per mi, bueno, comença tu, perdona. tira Enric. Jo crec 7. Jo crec que la temporada és molt bona, però quedar eliminats de la Champions un altre any Li poses un notable just. a fase de grups va ser Correcte. molt greu i em va fer dubtar de Xavi Hernández. Sergi? Xavi ha fet un trimestre de 2 a Europa, ha fet un trimestre de 9, que és la Lliga, i ha fet un altre trimestre, que és la gestió de vestuari, que, bueno, sí, el Xavi diu que sí. 6 i no 9 perquè no m'ha agradat, hi ha hagut canvis que no he entès, hi ha hagut 11 que no he entès, hi ha hagut situacions que no he entès, però després el canvi de posar a Gavi com a quart migcampista i jugar amb un 4-4-2 La interpretació de la plantilla, no? Si fas una valoració general a mi em queda un 6 Sí. general, perquè ja et dic, Europa tètric, a la Lliga excel·lent, i la gestió, canvis, 11, gestió de donar minuts a aquest jove. Pablo Torre, per exemple, què collons ha passat amb Pablo Torre, Xavi? Que és un fiestero. Doncs això no ho entenc, però també sí. També. se l'ha d'aplaudir la decisió de posar Gavi com a quart migcampista i treure un extrem, doncs també s'ha d'aplaudir. La valoració general és això, 7, 6 com a molt, 7 com a poc. Xavi? Tenint en compte que porta pocs anys com a entrenador a l'elit i que li ha passat per sobre molts entrenadors que potser porten 50 anys entrenant, per mi la temporada de Xavi és espectacular. Què passa? Que per mi em va donar la sensació que Europa... Dir espectacular. Home, tio. Per mi T'han fotut fora. T'has anat Sí, a però Europa no, League. no Europa va League I ser has fora. caminat, Europa League. I què? No va ser el mateix que haurà eliminat 700 de l'any passat a final. Europa que aquest any, Hòstia. perquè aquest any Però no es pot va dir mereixer espectacular. més a Europa. No es pot dir espectacular. 700 de final, tio, d'Europa League. Europa League. No, ja ho sé, El però play-in. tampoc... Jugant com el Casos míos, 3 jugadors es lesionin quan arribem a 700 a final. Ja, bueno, Sí, tio, sí, no, però- Per mi ha sabut gestionar molt bé l'equip, el vestuari, ha sabut interpretar la plantilla, ha tingut un estil de joc i una idea clara, ha sabut interpretar que quan hi havia moltes baixes l'equip sabia tancar enrere. Però hi ha hagut alguns canvis, tio, canvis de Rafinha, per posar Ansu 10 minuts, per posar Ferran, que dius, Sí. no toca, no Sí, sí. No, perquè també els metges li diuen li has de donar en Tu, su Pol, 10 què li minuts. poses? A Xavi? Temporada 6,5-7. És injust. Se li ha d'exigir Jo- més. Just perquè ho ha fet jo- bé per ser la primera temporada i A per la tenir un Lliga. vestuari com és el que té. Primera temporada completa, no? Completa. Se li ha d'exigir més. Jo crec que un 6 per mi, perquè... És que a Europa arribem a arribar a és que és això, és que a semifinals Europa i li pesa- poses un 8,5. Exacte, o sigui, És que no pots. és el que ha dit el Sergi, la nota de Lliga ha sigut espectacular, però és que Europa pesa molt, o sigui, Molt, molt. Estàs caient eliminat contra l'Inter Contra l'Inter a contra fase l'Inter de grups Milà, de que me cago en Champions, la puta, tio. Jo crec que un bon fent un paper. plantejament Però de és que- partit horrible, Sí, un bon paper. els dos partits contra l'Inter, després els Sí, setzents sí, de sí, final sí. d'Europa League contra el United. Hòstia, és que això pesa molt, per la part de la Lliga, bé, però és que clar, és que és Europa sumar el Barça. I després la Copa, Sí, caus La com caus, Copa, eh? Jo 0-4. 0-4 a casa. 0-4 al Camp Nou. també, sí, sí. És curiós perquè jo porto molts anys mirant futbol i no estic... O sigui, és com que no arribem a cap acord. És a dir, jo el que no entenc és el que penseu vosaltres de la Champions, perquè sí, que ens han eliminat de la Champions, però és que per mi no es van mereixer guanyar a Múnich? No ens van mereixer guanyar contra l'Inter els dos partits? No es mereix Però no es- guanyar. no, no sí, es pot guanyar. dir- Quina culpa tenim que no, acabin es a pot la dir- Nadal? no es pot dir espectacular. jo no estic No es d'acord pot amb el dir que has dit, temporada. És Xavi. que l'àrbit... No ens ho van mereixer. Però O sigui, dos- no ens van mereixer passar a vuitens de finals de la Champions. No ens ho van mereixer. No A ens ho veure, van mereixer. la ens ho vam tornada al buscar Camp Nou, nosaltres. qui la culpa té? Xavi Hernández, que Eric García vagi caminant, que l'Ali, que faci un penalti o Bueno, el que pues, sigui? O... tio, és el que hi ha, o sigui... Per posar-lo, i quina culpa... exacte, el Però posa sí, I lesionat, el partit ara, d'anada, podria que fer. el plantejament de merda que fa Xavi a centres laterals contra Correcte. l'Inter... Sí, sí. Correcte, totalment. a San Siro, bueno, O sigui, al meatge, no, Però horrorós. és un partit que no l'haurien d'haver Que perdut. sí que haguéssim hi ha un passat- penal que ens birlen i tot no sé què, però espera, a Milà, a Sant Pat Ens ho vam mereixer, ens ho vam Ens marca mereixer. el Xanaro, Una temporada tio. espectacular de Xavi amb els jugadors que té és fotre-li un bany a l'Inter al seu camp. Sí, és que és Ets això. el Barça. Sí. Si dius espectacular, és un bany al camp de Ningú es l'Inter. pensava que sortiríem eliminats de la Champions i menys contra l'Inter de Milà, tio. No. Perquè Sí va que ser el està a la Bayern. final, Tinc la però- sensació que no va ser la mateixa eliminació la temporada del comandar Benfica i no sé què que Allà eren aquest any. molt inferiors a Benfica, molt inferiors a Exacte. Bayern. És que Eren molt aquest dolents, no érem eren molt inferiors. dolents. Mira, estem Vam perdre. en un No, no. procés de Transformació. de transformació. L'any que ve
ja no hi ha excuses. L'any que ve, sí, jo l'any Passi que el que ve, passi. si no es Zero, passa de fase de grups, Potser s'ha de Fora. plantejar Bueno, fora. no l'he posat nota a Xavi Hernández, jo crec que li poso un 7,5, però podria haver arribat a un 8, però més un 8 no té la capacitat d'arribar a més un 8, de passar el 8. Arribar al 8 és fer un bon paper. Porta 2 anys, només, a la bueno, un i mig, Sí, sí, sí. un i mig. A veure. Bueno, tu, Un i mig. Vale. què fem? NBA, no? És que no em parla Sergi, no ens dona temps. Portem Parla, 3 digues, EPs va, digues. Fots un tuit ràpid i que la gent ho vegi. No, No, digues ràpid, NBA. que estan les finals, el millor de la NBA. Nikola Jokic, el millor jugador del món, no molt lluny. Correcte, Exacte. Exacte. contra els Miami Heat. Vam estar parlant amb Paul Nieto, que tu vas perdre perquè no vas venir, de l'MVP i tal. A on? Sí. A la festa de la batalla. I vam creure que els dos es mereixien l'MVP, tant a l'Embiid com el Jokic, però que el Jokic és... A Jokic no li van donar perquè no, la gent, l'opinió popular, no considerava que se'l mereixia 3 MVP seguits perquè no havia Exacte. guanyat un anell. Però és que Totalment. l'havia de guanyar aquest any. Perquè estan, Sí. estan 1-1 en aquest moment. Per mi és el millor jugador I de el lluny. guanyarà. Haig de Era dir, molt lluny. Nieto, Game 1 contra els Lakers, primer partit a finals de conferència, aquell dia, mirant el partit vaig dir, accepto, és el millor jugador del món. Sí, No ho sí. tenia gaire clar i vaig dir, veient el partit vaig dir, És espectacular. És el millor estem jugador. veient el millor jugador El del poc món. que miro estic d'acord. Gràcies, Xavi. I amb dos paraules, Fórmula 1 a Ciutat de Fórmula 1 Catalunya. va ser molt Quina random. turra amb Alonso tot el cap de setmana. Va ser molt random tot el que va passar. Molta Però- gent a Barcelona, Mbappé, Sí, sí. Neymar... Han passat De tot, de tot. 250.000 persones, No, bueno, això, per Barcelona. Una pena, però- una pena. Sí. I Però tu? bueno, tu. Ja es guanyarà un altre lloc. Qui va guanyar? Va guanyar Per Max. cert. No, per cert. I Alonso, cinquè? Alonso va quedar sisè. Sisè o Sembla, sí. setè. I Roland Garros? Bueno, avui juga Carlitos Alcaraz, quarts de final contra Stefanos Tsitsipas, espectacular, el número 1 contra el número 5. I ara està jugant Djokovic, que podria ser la final anticipada de les semis. Carlitos Djokovic. Increïble. Per cert, patètic que ho haguem de dir minut 46. Sí. Però felicitats al Barça femení que ha guanyat la jodida Champions, hòstia. Hòstia. Gràcies per recordar-ho. Vull dir, ens hem oblidat, perquè vam parlar, Literal, que ens heu oblidat i mira que vaig celebrar, vam parlar de quan va guanyar la Lliga i no de quan guanyar la Champions. Sou imbècils. Acceptem insults. És que és el que I des s'estava de- dient. Acceptem insults. El Barça ha fet bona temporada a Europa perquè guanya la Champions. Patrick Guijarro, I d'ells els convocats, Aitana Bonmatí, pilota Que d'or. fort, que fort. Immediatament. Que És fort. una exigència. I la setmana que ve podrem saber si el Barça B jugarà contra Per cert, l'Espanyol. la pregunta què? És veritat. Pregunta històrica. Ràpid. Quants equips italians han jugat finals de Champions? Finals de Champions. Número random, entre 5. Finals de Champions? sí, Finals? la Copa d'Europa o 5. Champions. I te'ls dic ara mateix. Vale, 5, 6. 6, Milan, Juve... 5. 5. Jo també he dit 5. 5, també. L'Enric m'ha escoltat i 6 era 6, correcte. Inter, Juve, Inter, Juve, Milan, Sampdoria. Fiorentina, Sampdoria Fiore. Hòstia, m'ha faltat Hòstia, la Fiore, tio, tio. evidentment. M'ha I faltat la Nàpols. Fiore. Seguim. i la Roma. Napoli mai. Nàpols no? M'ha Mai. faltat Sampdoria, tio. Seguim, Ai, seguim, la Fiore, seguim. La Fiore, la Fiore. Nosaltres, Sampdoria va ser Sampdoria. nosaltres. La Fiore va perdre contra el Madrid, al 50 i alguna cosa. Hòstia, 50 i alguna cosa. Fàcil, fàcil. La Sampdoria que està a punt 6 de equips. desaparèixer, molt bé. Ens veiem la setmana vinent, els desconvocats, un podcast on els bons juguen i els dolents opinen. És a dir, nosaltres. Vamos, Charlie. Vamos, Charlie.